Hola, Pericus, com esteu? Estem aquí un dilluns més a Boquet. La millor carn de Barcelona està aquí, a Boquet. Aquí una paradeta, aquí al Mercat de la Boqueria, i aquí un restaurant per dinar perfecte. I avui he vingut amb el Jordi Palacios, el Rambo Perico. No sé si no el recordeu, els seguidors del programa, el Rambo Perico. Després explicarà ell o ho recordarà. El Via segur que se'n recorda. Però abans parlarem una mica del partit d'aquest dissabte contra les Palmes. Com ho vas veure, Jordi? Home, va ser un atropellament als canaris, pobres, que s'ho van menjar doblegat. Tenim un gran Javi Puado, va fotre un hat-trick, és història de l'Espanyol amb aquests 3 gols. I, bueno, un plaer estar jugant així, veure jugar així a l'equip, i encantats tots els pericos perquè cada vegada estem més a props. Imagino que per tu és una prioritat que renovi Javi Puado. Per suposat. Javi Puado i Nico Melamed jo crec que són els eixos pilars de l'equip que té aquesta primera divisió, i després ja retocarem. Com diu el francès, poquet a poquet, ja parlarem, ja tindrem temps de veure tot el que hi ha i tot el que queda i tot el que té que anar a primera divisió. Perquè l'any que ve, tu quins canvis faries a primera divisió? Bé, a mi per una de les coses més importants que hi ha és veure l'equip, aquests jugadors que no tenen minuts. L'entrenador ha fet un equip base i, per tant, els Vadillo, Monito, Oyer, Didax, tenen que estar jugant els últims partits de Lliga per saber si donen el pas endavant i tenen que estar a primera. A partir d'aquí, aquests són potser els que més nombrats estan perquè marxin de l'equip, però jo diria que la resta, la columna vertebral, hi ha qui diu que s'ha de tocar. Jo, els Kedivare, Sergi Darders, l'eix de la defensa i sobretot a davant amb el Di Mata i el Raúl de Tomàs i l'en Barba, crec que són intocables. Aquest és el nostre eix principal i el que no s'ha de tocar. Escolta, quan pujarem? Quin és el partit? Quina és la dada escollida per tu? El Via sempre fa prediccions, però jo vull la teva. Quan pujarem a primera divisió? Perquè això està fet. Crec que serà Saragossa. L'únic que ens sap greu és que tindrem que esperar el resultat del Rayo, que juga el diumenge, i nosaltres crec que juguem dissabte, si no és així, però sé que és a posteriori nostre, i seria matemàticament. El que passa que a mi no m'agrada pujar, primera, amb la camiseta, com tothom diu, que no serà la nostra, si és a Saragossa, Déu vulgui, però que tu estiguis el dissabte, que hagis acabat el teu partit, i estiguis a casa el diumenge, veient un partit que no t'interessa en absolut, i veure que llavors és matemàticament ja ets equip de primera, la veritat és que em faria pena. Sé que volies dir una última cosa, així que dono el micro i que el que tu vulguis. Perfecte. No, jo volia dir que se'n tiraran a damunt, ja ho sé, però una de les coses importants per mi, i que vull que quedi clar i remarcat, de que jo vull pujar com a primer de segona divisió. És molt important, estic d'acord, i jo ho vull. Però de veritat, el que molts crec que sentim és que el que primer puja a primera divisió, els 22 equips que juguen a primera divisió, amb l'objectiu de pujar, és el que guanya la segona divisió. I això és molt important, perquè queden partits per poder provar homes, per poder posar jugadors, per poder posar posicions, canvis de tàctica, el que vulgui el senyor Moreno, i llavors el gran campió és el que obté l'objectiu, el primer de tots. I en aquest cas som nosaltres, de la manera que tal va la cosa, no? Per tant, sé que pujar com a campió és molt maco, no sé si et donen una copa, ni m'interessa aquesta copa, l'important és pujar, i tothom se'n recorda que l'any passat el que va guanyar, i no és veritat, va ser el Cádiz. Va ser el Huesca, però el Cádiz va ser el primer que va pujar i el que va sortir a totes les televisions, diaris, reportatges, i el que més ho van celebrar. Simplement és això, crec que és una bona oportunitat per ser, aunque no siguem primers, però prefereixo veure si els Vadillo, Monito, Oyer i gent de segona línia donen el callo i també guanyen els Ponferradines, Tenerifes, Alcorcones, que ens queden. Bueno, doncs per Copa, la que tenim aquí d'Estrella d'Am, per brindar per l'Espanyol, per aquest ascens, per lo bé que parla el Jordi, el Rambo Perico, i estem aquí a Boquet, a la Boqueria, la millor carn de Barcelona, el millor restaurant possible. Us espero cada dilluns, entre amics. Plaer. Molt bé. Primer de tot, explica. Una cosa molt important. Entre amics, @lagradaonline.com, no teniu excusa. Perquè, escolta, ara que ja està tot fet, a primera, per celebrar, que millor que una birreta per començar la setmana amb mi, un xuletón a Boquet, a la millor carn de Barcelona, i a passar-ho bé. I aquest senyor té història. És el Rambo Perico. És un senyor que va entrar fa temps al programa de ràdio, que m'ha dit que ha intentat contactar-te a tu i al Joan Camí. No li heu fet ni cas, però jo, com soc una persona... Deixa'm a mi, càmera. És el Camí. No, com soc una persona humil, i que jo soc del poble,
jo escolto el poble. Sí, no estic aquí al que et pedes tal teu. Llavors, clar, li he dit, ven conmigo, aquí al chuletón, una cervecita, sí, claro, i passam. Aquest senyor... Tu el esfuerzo de comer-te un chuletón. Francotirador professional, eh? Ha fet mundials, sí, ja sé europeus qui és, i tot. Senyor. Ens ha convidat a tirar... Però si una vegada... Ja vam parlar amb ell, amb aquest, francotirador. Jo sí que soc humil i em sap greu, perquè... Ara aniràs a comer chuletón, tu també, com eres. No, primer, el segon dilluns vinc a dinar amb tu, Gonzalo. No és una pregunta, és una afirmació. Vale. I segon, és cert que ens ha contactat més d'una vegada, i a mi, de veritat, és una cosa que m'agrada molt i tinc molta curiositat, perquè jo he jugat molts anys al Call of Duty, sé que no és el mateix. No és el mateix, però tinc curiositat, així que des d'aquí, si ens estàs veient, et demano disculpes i vens un dia al programa i ens coneixem. Fot-te un tiro al camí, ja veuràs què veus.